L'objectiu és fer partícips a totes les empreses de la nova etapa de la cambra, des que no és necessari estar associat al recurs cameral permanent, ho hem d'obtenir a través de les aportacions voluntàries de les cambres, que fem tots els empresaris que existeixen. Per això hem de donar serveis. I el pas primer, precisament, és que les empreses s'associïn a quota zero, ens expliquin les seves inquietuds i a partir d'aquí podem començar a estructurar la cambra que demanen els empresaris. En el curs de la presentació de l'acte hem fet esment a quines línies nosaltres pensem que hem d'ajudar les empreses que ho estan passant malament, no sols a Baix Llobregat, sinó a la resta de Catalunya, i és ajudar-los, aquelles que puguem internacionalitzar-les, ajudar-los a exportar, i sobretot ajudar a les empreses amb la seva formació i també, a una de les parts importants, a la seva creació com a empresa, saber prioritzar i saber innovar. I aquí és el que hem de donar-los el pas. No existeixen receptes miraculoses, però sí que hem de donar-los tot el suport i sobretot donar-los eines perquè puguin portar a la pràctica allò que necessiten en un temps el més reduït possible. Nosaltres oferim aquest ampli ventall des de les petites empreses que volen començar a ajudar-les en tot aquest procés d'iniciació fins a aquelles que ja tenen voluntat d'implantació i el que desitgen és una participació a la cambra que els ajudi a obrir determinades portes. I per tant el que volem a través del Club Cambra és obrir aquest pont de les empreses del baix cap al món. El Club Cambra